El ple de l'Ajuntament d'Alforja ha aprovat per unanimitat destinar 175.000 euros en un pla de reactivació econòmica que té el propòsit de combatre els efectes que està deixant la Covid-19. L'objectiu és donar feina a empreses i persones treballadores autònomes del poble amb diverses contractacions menors per a la realització d'obres, entre les quals es preveu la millora i arrebossat de les diverses parets del Parc dels Amics. D'altra banda, l'equip de govern del municipi ha fet pública la seva negativa a cedir els romanents de tresoreria municipal al govern espanyol.